El que volíem demanar, però, és per què no van començar a buscar solucions ara fa un any, quan ja els van posar en alerta presentant una moció a la que van votar en contra i que ens enfocava a treballar justament cap a on estan fent ara, un any més tard. I segon, el temps per aprofitar els fons Next Generation per l'ampliació de places principalment d'infantil 1 i 2 als municipis s'acaba aquest setembre. Volíem demanar si han sol·licitat fons per finançar aquest augment de places, sobretot perquè van veure els mitjans del regidor dient que necessitaven fons i que arribaven on arribaven. El regidor de la CUP, que és veritat que per fer ampliacions hi ha uns fons Next Generation del Departament d'Educació, que un termini s'acaba el 15 de setembre, però van fent terminis, per tant, estem sempre en contacte amb el departament i, per tant, a la tardor hi haurà un altre termini, durant el 2025 encara n'hi haurà més, per tant, ens hi podem presentar quan tinguem, òbviament, fer un projecte que estigui fet i, per tant, la nostra decisió clara és augmentar les places sobretot d'I1 i d'I2. Quan tinguem alguna proposta més concreta els hi farem arribar a partir també de les dades que tenim i per també veure la ubicació i les necessitats